Elizabeth Gaskell és una autora de la que n'he llegit un parell o tres de coses i de la que sé que és possible que m'agradi tot. Aquest any que estem començant crec que ho petaré bastant amb la Gaskell. De moment vinc a parlar de Los Amores de Silvia, que és una de les novel·les que va entrar en el meu top 3 de l'any passat. Va, som-hi! Gaskell és una autora anglesa que va néixer el 1810 i que tan sols amb 2 anys es va quedar orfa, se va anar a viure amb una tieta seva a la ciutat de Manchester. Aquest fet, el viure a Manchester, la va influir fortament en la seva obra. Moltes de les seves històries parla de la vida de la classe treballadora. També és coneguda per ser l'escriptora que va escriure les memòries de la Charlotte Bronte. És una obra que tinc la sensació de tenir molt pendent, tot i que les memòries no és un gènere de literatura que m'agradi especialment. A principis de novembre del 1859, l'Elizabeth Gaskell es desplaça a la ciutat de Whitby amb les seves filles per intentar que una d'elles, la Julia, recuperi la salut. Whitby és una ciutat que té molts balnearis i la Julia té problemes respiratoris i li han recomanat l'aire de mar que es respira a la ciutat de Whitby, doncs li anirà molt bé. Per la informació de la que es disposa, no sembla que aquella visita li anés molt bé a l'Elizabeth Gaskell per documentar-se per escriure aquesta obra de la que parlarem avui, Los Amores de Silvia, perquè la meteorologia no va acompanyar i la veritat és que es va poder moure molt poc per la ciutat. Però sí que va poder recuperar moltes històries orals sobre com era la vida en aquesta ciutat 80 o 90 anys abans, que és en el moment en el que ella situa la trama de Los Amores de Silvia. Silvia's Lovers, o Los Amores de Silvia, es va publicar l'any 1863 i segons els crítics és una de les novel·les menys valorades de l'autora. És una novel·la que està ambientada a la dècada de 1790. En aquest poble, els homes surten en llargues expedicions a buscar balenes, ja que és la forma de subsistència de la ciutat. No obstant això, hi ha una forta pressió en el poble per les anomenades press gangs o patrulles de reclutament, que eren grups d'homes que s'encarregaven de reclutar homes. Bàsicament era un segrest en tota regla perquè es dedicaven a esperar els vaixells que arribaven al port i agafar els homes i endur-se'ls perquè lluitessin contra França. Era un segrest. Tota aquesta explicació sobre les press gangs trobo que fan una part molt interessant de la novel·la quan t'expliquen la por de les famílies a que tornessin els seus éssers estimats. Vull dir, els trobaven a faltar perquè se n'anaven en expedicions molt llargues, tenien ganes de veure'ls, però alhora tenien molta por que tornessin perquè sabien que quan tornessin era quan venien les patrulles i se'ls enduien, no? Tota aquesta explicació també la vaig trobar molt interessant. Com el títol ja més o menys deixa intuir, la història ens porta a conèixer la Sílvia, que és una noia de províncies, d'una gran bellesa, i de 2 homes que n'estan enamorats. I com un fet concret s'acaba entortolligant a la vida de tots 3. Aquests 2 homes són, d'una banda, el Philip Robson, que és un cosí llunyà de la Sílvia, que és un home tranquil, pacient, que treballa en una sastreria, i el Charlie Kinry, que és un mariner atractiu i agosarat. Com veieu, són 2 caràcters completament oposats, que crec que Gaskell fa servir per parlar de personalitats i valors molt oposades. D'una banda, el Philip intenta encomanar a la seva cosina l'amor per la cultura, pel coneixement, per aprendre coses noves. I de l'altra, el Charlie el que li ofereix és aventura i viure en un tipus de vida que no li demana cap esforç intel·lectual. La Sílvia considera que la cultura, que el coneixement no és necessari per la vida que ella ha de portar. Per tant, aquests esforços del Philip, per una banda, en intentar que aprengui coses, i aquesta opció que li dona el Charlie d'anar a veure món sense que hagi d'aprendre gaire més, doncs lluiten internament dins la Sílvia i formen també part d'aquest argument. Se'm fa difícil parlar-vos gaire més de la trama sense fer-vos spoiler, així que ho deixarem aquí. L'argument té molts girs que fan que no sàpigues ben bé on acabarà tot plegat, per la qual cosa jo crec que és bo endinsar-se en aquesta lectura sense saber-ne gaire cosa i enrafiar-te de què és l'Elizabeth Gaskell i que t'agradarà el que llegiràs. Vaig començar aquesta lectura sabent que era una de les obres menys valorades de l'autora, però en canvi em vaig trobar
completament enganxada per la trama i ve molt interessada en tota la visió que Elizabeth Gaskell dona en aquest llibre sobre l'amor i sobre com veiem a les persones de les que ens enamorem. No sé si tindré gaire quòrum, però per mi el millor personatge de tota la novel·la per sobre de la Sílvia és el Philip. Jo crec que la Sílvia aquí no és la protagonista d'aquesta història. Aquesta història es diu Los Amores de Silvia i crec que aquesta història el que parla és de les dues persones que estan enamorades de la Silvia i d'una mica què els hi passa a la vida per estar enamorades de la Silvia. Com us deia, el meu personatge favorit és el Philip. Crec que fa una evolució brutal durant tota la novel·la. No és que trobi que tot el que fa està bé, no és que pensi que jo també faria tot el que fa, però sí que penso que és el personatge que serveix a l'Elizabeth Gaskell per liderar el tema que realment vol tractar Elizabeth Gaskell aquí, o un dels temes, que és la idealització de la persona de la que t'enamores, perquè aquí, a part d'això, doncs també parla doncs, de la vida de les classes treballadores, sobretot del valor de l'educació i la cultura. Com us deia, la Sílvia és una persona que considera que amb el que sap ja en té prou per viure i no necessita aprendre res més, i crec que aquesta confrontació entre el Philip, que vol que la Sílvia aprengui moltes més coses, i la Sílvia, que considera que amb el que sap ja en té prou, és també la contraposició que es dona entre la practicitat i l'emoció, que també representen doncs, aquests dos personatges, el Philip i el Charlie, durant tota la història. Aquesta contraposició entre la practicitat i l'emoció acaba sent una contraposició entre el que vols fer i el que et cal, i entre la dualitat que suposa que no sempre el que vols és el que necessites. És una novel·la que comença un pèl lenta, costa entrar-hi, però crec que val la pena fer un acte de fe i continuar, perquè la intensitat de totes les emocions de tots els personatges va increixent durant tota l'obra i val molt la pena aguantar, no? Seguir tota la trama per veure a on acaba la Sílvia, com acaba el Charlie, com acaba el Philip i com acaben tots tres, no? La seva relació entre els tres. Una de les característiques que es considera més a l'hora de fer-li crítiques negatives en aquesta novel·la o de les que jo he llegit més és que es creu que al final on tot acaba passant molt ràpid. Personalment no estic d'acord amb aquest punt i no hi estic d'acord per una cosa que us apuntava abans. Seria un final ràpid i poc treballat si la protagonista fos la Sílvia. Però, insisteixo, crec sincerament que no és la vida de la Sílvia de la que estem parlant aquí, tot i que és la Sílvia la que ens acaba portant durant tota la història. Però acabem la història sabent moltes més coses del Philip o del Charlie que de la Sílvia. I crec que això és mostra evident que no és la Sílvia l'heroïna d'aquesta història. Jo penso que al final com acaba la vida de la Sílvia ens hauria d'importar més aviat poc, perquè els nostres protagonistes són els amors de la Sílvia, el Charlie i el Philip. És una novel·la llarga, és una novel·la que atrapa i que trobo que té molta teca dins, més de la que podria semblar d'entrada. No us deixeu enganyar pel títol, perquè no és una novel·la d'amor, és la novel·la que explica la vida de dos homes que s'enamoren de la mateixa dona. Però aquest fet és només el fet que els uneix, no és el fet que els defineix. És un llibre que té molt missatge, que té molts temes a dins que crec que s'han de mirar amb una visió completament apartada de que això sigui una novel·la d'amor, i que crec que pot ser una sorpresa per molts lectors que els agradi aquest tipus de novel·la que explica com era la vida en un determinat moment. Això és tot el que us volia explicar de Los Amores de Silvia. Va ser una sorpresa per mi que m'agradés tant, també perquè suposo que venia d'unes expectatives molt baixes, aleshores era fàcil superar-la. I res, espero que us hagi semblat interessant. Ens veiem la setmana que ve. Adéu!